Terrassa, una ciutat amb un patrimoni històric i cultural tan important, mereix un espai d'oci únic. La nostra proposta, una cocteleria amb degustació, neix de la idea de crear un lloc on gaudir de l'entorn, els sabors i les sensacions. Aquesta cocteleria oferirà una experiència completa a totes hores del dia, des de l'hora de l'aperitiu, amb propostes informals per compartir, fins a la nit, amb degustacions i afterworks per gaudir d'una atmosfera més relaxada. Amb la proposta de reconversió d'aquesta antiga nau industrial, convertirem així el Vapor Ros en un nou espai cultural per a la ciutat de Terrassa. Farem que sigui un espai per gaudir tant a nivell experiencial com a nivell didàctic. L'espai, format per una planta rectangular, es dividirà en 3 zones diferenciades. Les divisòries de vidre crearan una permeabilitat visual i espacial que permetrà als usuaris interactuar entre si i amb l'entorn. La sala principal interior, amb un mobiliari d'obra dissenyat a mida, estarà recobert amb plaquetes ceràmiques de color cobalt vibrant. La plaça exterior, una terrassa sota coberta, convidarà a gaudir de l'aire lliure i la llum natural, a l'ombra dels arbres fruiters que trobarem a tota la plaça. Des d'aquesta plaça s'accedirà al laboratori i boutique, un espai d'investigació i innovació, on s'impartiran cursos de mixologia i maridatge. En aquest espai es treballaran noves tècniques per crear les diferents propostes que s'oferiran. Així doncs, Sipsquad és una proposta que fusiona el disseny i la gastronomia i que crea un espai orgànic i vibrant que permetrà als usuaris gaudir de l'entorn, els sabors i les sensacions.